Los micros son para la grabación, por eso es importante que se usen. Tenim amb vosaltres Ian McDonald, l'autor de Luna, que va publicar la tercera entrega de la... Espera un moment, Zeta, una consulta. Sí? Sí, va bé. Aquest cap de setmana ha estat a la Catcona a Vilanova. Per tant, suposem que molta gent que et volia venir a veure ja va venir a veure a Vilanova. Abans... Jo ara estic treballant aquí al periòdico. M'he aixecat corrents a la taula, he vingut aquí a fer la presentació i després tornaré. Quan he sortit, el company de taula m'ha dit però vas tu a presentar allà a Gigameix. Ves amb compte perquè aquests friquis de lo seu saben molt. Procura no parlar massa perquè segurament et deixaran ridícul perquè aquests saben molt de lo seu. Procuraré no parlar molt per una altra... Bueno, també per això, però per una altra raó, perquè bàsicament suposo que el que el voleu és sentir-lo parlar amb ell. Així que bàsicament el que fa... I molt probablement fer-li preguntes vosaltres. O sigui que bàsicament el que faré serà fer-li unes quantes preguntes amb trampa. L'he entrevistat aquest matí abans, amb la qual si veieu que en algun moment fa cara d'avorrit és perquè potser li estic fent la mateixa pregunta que li he fet pel matí i està repetint la resposta. No us ho prengueu com res personal. I always look bored. That's just my natural expression. Sempre faig cara d'avorrit, és la meva expressió natural. No li estava dient amb ell, m'estava atacant a mi mateix. Bàsicament, teniu aquí preparat el tercer llibre. Respecte als anteriors, ja el tema es va desenvolupant, arribem a una conclusió que millor no cal donar massa de detalls. Hi ha algun element que emparenta el llibre, per exemple, amb Desafio Total, amb tot el recall, que potser és més evident aquesta vegada. Tenim ganivets, tenim sexe raro, de la mateixa manera que com a sorpresa en alguna de les anteriors entregues ens apareixien allò congregacions religioses estranyes. Aquí tindrem una universitat estranya també amagada a l'altra cara de la lluna. El balanç de poders ha canviat després d'una mena d'invasió, cop d'estat, i els governs a la Terra tenen un altre paper el que tenien als primers llibres. Hi ha les mateixes coses allò, fosques i complicades. Preparant l'entrevista d'aquest matí m'he trobat amb una anècdota curiosa que demostra com Ian McDonald sap descobrir a l'interior de coses que poden semblar potser velles, innocents, brutícia, pudor, corrupció. Ens podria explicar la seva experiència amb l'edició nord-irlandesa de Barrio Sésamo? Yes, after a kind of dirt, corruption and weird sex, I feel I have an awful lot to live up to. But yes, I used to work in television and yes, I was the showrunner on the Northern Ireland version of Sesame Street. As you all know, every country has its own version of Sesame Street. And I worked in television for 16 years, and this was a children's TV company I helped set up, and it was our first commission. And we got our own Muppets made by the Jim Henson Creature Workshop. There's a part 2 to this.
Espero estar a l'alçada de tot això de la brutícia i la foscor i el sexe raro, però és veritat que vaig ser el showrunner de l'edició nord-irlandesa de Barri Sèsam durant anys. Jo havia muntat una empresa, una companyia, una productora de televisió infantil i va ser el nostre primer encàrrec. Ens van crear les nostres pròpies titelles al taller de Jim Henson i ara continuo. Yeah, and one day in the office, you arrive in the office and there's a black box. It looks like the Kaaba in Mecca. There's a black box in the middle of your office about the size of this table. And inside are your Muppets. And no work gets done that day because everyone's running around with a Muppet on their arm doing this and so on. And a Muppet costs between 30 and 40,000 euros. Yep, because every Muppets are like Formula One cars. They come with their support team because in a day's work, eyes fall off, hair falls out. Each Muppet needs to be cleaned at the end of the day because you wouldn't believe how bad a Muppet smells after you've had a puppeteer inside it all day. And you have two people come with every Muppet and they basically are the support team for that Muppet. I bé, arribem un dia al despatx i ens trobem una caixa negra del tamany d'aquesta taula i semblava allò l'acabada de la Meca, no? Una caixa negra immensa al mig de l'oficina i sabíem que allà dins hi havia les titelles, els Muppets fabricats pel taller de Jim Henson. I bé, aquell dia ningú va treballar perquè tothom es va dedicar a córrer per l'oficina amb un Muppet agafat a la mà. I la qüestió és que els Muppets són molt cars, cada un pot costar entre 30 i 40.000 euros i cadascú ve amb el seu propi equip de suport. Són com un cotxe de Fórmula 1, perquè, clar, durant un dia de gravació doncs, es cauen ulls, perden pèl i s'han de rentar quan s'acaba la jornada, perquè no us imaginaríeu la pudor que pot arribar a fer un Muppet quan hi ha un actor que porta tot el dia ficat allà dins. Però sí, bàsicament, cada Muppet tenia el seu equip de suport, que eren els encarregats de manipular la titella. Yeah, I mean, I can talk all night with television stories. We also caught a serial killer as well. I used to work with a documentary company and we uncovered a serial killer who was hiding in plain sight. But that's another story. That doesn't sell any books. So that's just the world of television. I think I'm kind of done with... Another thing about Muppets, the thing you need to realize, it's all about the eyes. If the eyes don't hit the camera, the eyes aren't looking at you, that Muppet is dead. It's just dead eyes looking all over the place. So our puppeteers, they have a television monitor at their feet, okay? So they're looking down there and their arms are up there and they've got a script to read and they have to make sure that the eyes hit the camera every single time. It's actually really hard work. And you can always tell puppeteers in the gym. This is true. This is absolutely true. Particularly ones doing Muppets, you tend to use one arm, so that arm gets overdeveloped. So they're pumping iron on the other arm that doesn't get worked so much. So if you ever see anyone in the gym doing weights with one arm, they're probably a puppeteer. I bé, podria estar explicant batalletes de la televisió tot el vespre, perquè, de fet, també vaig atrapar un assassí en sèrie. Vaig estar treballant durant anys en una sèrie documental i vam atrapar un assassí en sèrie que estava allà amagat, vivint la vida normal com qualsevol altra persona. Però bé, això és una altra història i no ajuda a vendre llibres. Això són coses de la tele. Però una altra cosa que us diré sobre les titelles és que és molt important que els ulls estiguin enfocats a càmera, perquè si els ulls del Muppet no estan mirant a càmera, tens uns ulls morts allà per tot arreu i no hi ha cap mena d'allò, no t'arriba de cap manera i, per tant, els titellaires tenen als peus un monitor de televisió per poder veure què és el que està enfocant la càmera i aleshores han d'estar movent la titella, no? Tenen els braços així aixecats, han d'estar assegurant-se que estan mirant a càmera i, a més, han d'estar llegint el guió. I aleshores, de fet, sempre reconeixereu un titellaire al gimnàs perquè, com que solen treballar amb un sol braç, acaben tenint un braç molt més desenvolupat que l'altre i aleshores, quan van al gimnàs, els veuràs aixecar pes amb el braç que no tenen tan desenvolupat. O sigui que si alguna vegada veieu algú d'una complexió així asimètrica que aixeca pes només amb un costat, sabreu que és un titellaire. El tema dels Muppets l'havia tres perquè en una entrevista que havia fet amb un blog m'havia impressionat bastant la descripció que feia la
pudor pestífer insuportable que podia fer caponata, per exemple, per dintre. Ja que parlem de sèries, faré una petita prova. La frase, si jo digués la frase Ariel Corta, ets un pendó, algú li suggeriria alguna cosa? Dallas. Val. És la prova que tenim una edat. No, però en aquest cas he dit Ariel Corta, ets un pendó, perquè hi ha una relació entre Dallas i Joc de Trons. Segurament aquí tenim gent de premsa de nova. La frase de Joc de Trons a la Lluna s'ha utilitzat moltes vegades en material promocional del llibre, però es veu que va ser això una proposta del seu primer representant o editor. Ell en ment tenia una altra sèrie quan va escriure aquest llibre. Yeah, I had the highest of high concepts, which was Dallas in space, because I'm kind of, well, the fans are out tonight, yeah. I've kind of always loved those extremely glamorous, stupidly expensive kind of like Dallas and Dynasty and Falcon Crest. All of those are great. Do you ever notice in Dallas, in South Fork, they have this massive ranch? You can actually see this online on YouTube. They have this massive ranch, sumptuous interiors, but all the coat hangers are wire coat hangers. So obviously the Ewings have millions of dollars, but they hang their clothes on wire coat hangers for some strange reason. But yeah, that was my original pitch, was Dallas on the moon. The reason was they brought back Dallas. It was a bad move. The only good one was Larry Hagman. They brought it back for a new generation. My wife watched it, and I just was watching it with her. And I thought, what if? And that's how all science fiction starts, with the question, what if? What if it was Dallas, but you couldn't get out of it? What if you were trapped with all these terrible people? And that got me thinking, well, where could you trap them so they can't get away with each other? And I've been interested in doing a moon-based story for a while, and the two ideas just came together. Trap these people on the moon where they can't get away from each other. You know, where they either agree to live with each other or they all die. Doncs jo tenia la millor presentació, la millor descripció per la sèrie, que era Dallas a la Lluna. Després els editors ho van canviar, però la qüestió és que sempre m'havien interessat, em van agradar molt en el seu moment aquestes sèries dels 80 que parlaven d'aquestes famílies obscenament riques i de les nissagues familiars, no? Dallas, Falcon Crest, Dinastia, i em semblava una cosa que m'encantava veure. Jo me'n recordava, per exemple, a South Fork, que hi havia el ranxo aquell amb uns interiors sumptuosos, luxosos, però després resulta que tots els penjarrobes que tenien eren de filferro. O sigui, els Ewing estaven podrits de diners, però només compraven penjarrobes de filferro. I la qüestió és que fa uns anys van revifar Dallas, no? Van fer com una nova sèrie d'una nova generació, que la veritat és que no era gaire bona. I la meva dona s'ho mirava i jo vaig començar a pensar, ostres, i si tinguessis una història com la de Dallas, però no poguessis marxar, no poguessis allunyar-te d'aquesta gent tan horrorosa? I si realment no tinguessis enlloc on fugir? I vaig començar a pensar, ostres, i on podries ficar tota aquesta gent que no se suporta perquè no poguessin marxar? I aleshores jo feia temps que estava interessat o que em rondava pel cap la idea de fer una història sobre una base a la Lluna i allà doncs les dues idees, diguéssim, que es van unir. Potser faria una pregunta més de televisió, tot i que a ell li agradi el tema. No esgotaré més el tema, però en el moment en què es va publicar el primer llibre, el que sabia és que CBS tenia una opció sobre la novel·la, que la va adquirir, si no m'equivoco, fins i tot abans que es publiqués la novel·la, ja només amb la idea, i que estava en aquell moment de desenvolupament. Una vegada acabada la trilogia, aquesta sèrie encara no l'hem vist, però sembla que hi ha algun progrés en aquest sentit, no? Yeah.
this was my one and only James Bond moment. Because I used to work in television, I wrote a TV treatment that went along with the first book. And I was doing a festival in Kuala Lumpur in Malaysia. And it was evening. The sun was setting behind the twin towers of the Petronas building. And I was having a martini by an infinity pool, on the tower top infinity pool. And all of a sudden my phone starts going insane with all these messages. This is a long story. I'll break it up. With all these offers coming in from different production companies. And I found myself in a bidding war between 6 different television production companies. Bé, de fet, aquesta història crec que podríem dir que és l'únic moment James Bond que he tingut a la vida. Jo estava en un festival a Kuala Lumpur i estava veient la posta de sol darrere de les Torres Petrones des de la piscina infinita de la terrassa de l'hotel, prenem un martini i de sobte el meu telèfon es torna boig i em vaig trobar al mig d'una guerra, d'una subhasta entre diverses televisions que volien comprar totes la novel·la, els drets. I al final em vaig trobar amb ofertes de 6 productores diferents. Yeah, there were 6 companies all bidding and I had conversations with all of them. And we knocked them down to 3 companies eventually. One had the talent. They said, we can bring Christopher Nolan on board to this. Would you like to talk to him on the phone? To which I went, no, God, no, Christopher, no. So another one had the know-how, CBS TV. They were the company who'd made many series of NCIS, massively popular franchise. They knew how to do a big show and they had a studio ready to go. And the third one was basically Fremantle Media, big Australian media company, and they had the money. So it came down to a choice between the talent, the know-how, and the money. I d'aquestes 6 empreses, doncs jo vaig parlar amb totes i al final ens vam quedar amb 3 finalistes. Primer teníem una productora que tenia el talent. Ens van dir, bé, creiem que podem fer que Christopher Nolan es vulgui fer càrrec d'aquest projecte. Vols parlar amb ell per telèfon? I jo, què? No. Després, la segona empresa era la CBS, que tenien molta experiència fent els TCIs, no? Eren una marca de la que s'han fet moltes versions, per tant tenien l'experiència i el coneixement per fer una producció potent. I els tercers eren Fremantle Media, que és la productora de televisió més gran d'Austràlia, que tenien la pasta. I aleshores al final es va tractar de prendre una decisió entre el talent, l'experiència i els diners. So I went with the company with the know-how because it's about can you deliver the show. I went with CBS TV. So I went out to see them in Paramount Studios. And they were based in the old Desilu Productions production office in Paramount Studio. And it was like something from Mad Men. It was all oak paneled in 1950s, concealed bars and fabulous. If you have a memory for television, you will remember that Desilu was the production company of Lucille Ball and Desi Arnaz Jr., and they made Star Trek, Desilu. And so I was having the chat with Shane Brennan, CEO of the company, and he said, Ian, across this very desk where we sit right now, Gene Roddenberry pitched Star Trek to Lucille Ball across this very deck. And if you know a desk, and you have anything, any kind of science fiction sensibility, little hairs stand up on the back of your neck for that. So we did the deal. There's a third part to the story. I al final em vaig decidir per l'experiència. Vaig anar amb la CBS perquè vaig pensar que al final el més important era seran capaços de fer la sèrie, d'acabar-la? I així que vaig anar a parlar amb ells a les antigues oficines de Desoli, als estudis de la Paramount. I per als que teniu una certa edat sabreu que aquests eren els antics estudis de la productora de la Lucille Ball, que entre d'altres van produir Star Trek. I està tot cobert de fusta, amb bars, amb moble bars amagats, sembla allò Mad Men. I mentre jo estava a la meva reunió, de sobte em diu el productor, tu saps que en aquesta taula on estem asseguts
És on el primer showrunner de Star Trek va fer el seu pitch i suposo que serà la meva sensibilitat d'autor de ciència-ficció se'm van posar els pèls de punta. I aquesta història té una tercera part que ara us explicaré. Yeah, they also had, you've probably seen it on Big Bang Theory, but they had one of those segways with like an iPad on top of it, so they could do video conferencing, and this iPad could follow you around the room and talk to you. And they had a couple of house rules about this, which is no scarves, no hats, and no drawing mustaches on the iPad screen. Anyway, went with CBS. They worked in it for 2 years, couldn't get it away. And the day before their option lapsed, Fremantle, the guys with the money, phoned up and said, "Remember us? We're back." we said, if you ever have a problem, come back to us. And they came back and offered me more money. More money, oh dear. More money for an option. I went to see them this year. They have a writer, they have a script, they have a writing team, they have a director, and they have a sniff. I can't tell you who, but what I can tell you is they went to see the broadcaster, and they were a little bit worried about the amount of sex and violence in the script. Because if you've read the book, there's a lot of sex and violence. So anyway, they went and said, and how are you about the sex and violence? And the broadcaster said, yes, about that. Can we have more, please? Thank you very much. So it's at that stage now. It'll probably never happen, but there's interest. They need to get the money behind it. They've got a creative team. We'll see what happens. I en aquestes oficines també tenien un iPad muntat a sobre d'un Segway perquè seguís la gent quan feien videoconferències i tenien regles molt estrictes sobre l'ús de l'iPad, com per exemple que ningú podia fer-hi gargots, com posar bigotis o barrets a la cara de la persona que estava parlant a l'altre costat de la videoconferència. Però vaja, això era amb la CBS. Van passar 2 anys, no va passar res amb l'opció. I aleshores, us en recordeu de la productora que tenia la pasta, Fremantle? Em van tornar a trucar uns dies abans que avancés l'opció i ens van dir, te'n recordes de nosaltres? Doncs encara estem interessats i mira, t'oferirem més diners. I jo vaig pensar, ai mare, més diners. I aleshores els vam donar l'opció i des d'aleshores tenen un equip de guionistes, tenen un director associat també al projecte i tenen un guió i han estat parlant amb una cadena de televisió que està molt interessada en el projecte. De fet, li van presentar el projecte i quan van anar a parlar amb ells, doncs Fremantle, la productora, estaven una mica nerviosos per pensar com es prendran tot això del sexe i la violència. I els hi van dir, bueno, què us ha semblat? I des de la cadena els hi van dir, sí, precisament volíem parlar això amb vosaltres perquè és que volem que en poseu més. I si heu llegit els llibres sabreu que n'hi ha molts. De manera que ara les coses estan així. És probable que això no arribi a res perquè al final han de reunir els diners, però hi ha interès, hi ha un equip creatiu al darrere, o sigui que ja veurem què passa. Això marca, crec jo, tota una evolució amb el grau d'acceptabilitat de sexe i violència a la televisió. Una vegada va passar del cable i després del cable a les plataformes de streaming. I jo, de fet, quan es parlava de CBS inicialment, em semblava que era una cadena molt mainstream com per acceptar aquests continguts, però el nivell de tolerància el que li diuen continguts sensibles en els últims anys ha anat aixecant-se i aixecant-se i aixecant-se. El sexe, bueno, estem parlant, em sembla que tinguem una certa obsessió, encara que diguem que plantegi un món de relacions afectives, tipus de relacions familiars tan diferent i tan imaginatiu com el que planteja avui, el fa interessant. Per exemple, tinc aquí un paràgraf de la tercera entrega on un dels personatges diu amoriums, círculos, poligames con cualquier número de cónyuges, monogamias de toda forma y duración, matrimonios en grupo, matrimonios en línea, matrimonios transitorios, matrimonios fantasma, automatrimonios, que és una cosa que em té bastant intrigat.
és inevitable no parlar quan el que planteja això, però de fet això és només una part de tota la creació que fa d'imaginar com seria una societat des del punt de vista de tecnologia, des del punt de vista de la biologia, des del punt de vista econòmic, des del punt de vista de distribució del poder, des del punt de vista de totes les qüestions, no només les afectives o sexuals, sinó també oci, etc. Voldria que ens demanés una mica a l'hora d'imaginar-se com evolucionaria la societat humana convertida en una societat, diguem-ne, de pioners, de miners i grangers i ramaders amb ranxos en una mena de Far West, que no és el Far West, sinó que és la Lluna. Amb quines premisses es planteja la construcció d'aquest món? La pregunta que és saber com evolucionaria una societat humana en aquestes condicions. I had a couple of ground rules. I'm interested in writing about developing societies and developing economies because it's kind of where the action is. About 2 weeks ago, I was in China. I was in Shenzhen, down in the Pearl River Delta. And 40 years ago, Shenzhen was 2 houses. It's now a city of 13 million people. The entire Pearl River Delta has 51 million people in it. And it's gone from, nothing to this major metropolis in 40 years. So I'm interested in kind of how quickly societies can develop. It's going to be another long answer. So I was interested in kind of writing about a developing economy on the moon. And I had a couple of ground rules to it. And one is that if you go to work there, because microgravity has terrible effects on the human body, at the time of writing the book, it was, if they reckon about 2 years you'll stay on the moon, then you've lost so much bone density. Your muscles have weakened, your heart has expanded, your eyeballs are swollen, your brain is like you wouldn't believe. But after 2 years, if you go back to Earth gravity, it would almost certainly kill you. Maybe not at once, but at some point. And for a writer, that's great. You have a ticking clock. That means that everyone has to consider after 2 years, the words of that old Clash song, do I stay or do I go? And if you go, it may mean breaking off relationships. It may mean abandoning children. It may be, it may mean betraying people you're working with. But if you stay, you can never go back again. And I kind of love that kind of element of people trapped, that either they give up their family and everything they love, or they stay there forever. Trapped people are interesting. I'll get on to the second one in a minute. Bé, jo vaig començar amb un parell de regles bàsiques. Per una banda, m'interessen molt les economies en desenvolupament. És una cosa que sempre m'ha interessat molt. Per exemple, fa poc vaig ser a la ciutat xinesa de Shenzhen i a Shenzhen fa 30 anys hi havia 2 cases i ara és una ciutat de 13 milions d'habitants. I en el delta del riu Po, on es troba, hi viuen més de 50 milions de persones. O sigui, a mi em sembla una cosa extraordinària com de pressa poden desenvolupar-se les societats. I per això vaig començar a pensar, bé, doncs, com seria una economia en desenvolupament a la Lluna? Per altra banda, hi havia un factor biològic. Quan vaig començar a escriure la novel·la, la investigació científica d'aquell moment deia que una persona podria passar un màxim de 2 anys a la Lluna abans de que els efectes sobre el seu cos, la pèrdua de densitat òssia, la inflamació dels òrgans i de totes les parts líquides del cos, arribés a un punt irreversible que faria que la tornada a la Terra suposaria amb gairebé tota seguretat la mort a causa de la gravetat. I això vol dir que la gent de la Terra que va a la Lluna es troba de sobte que té un compte al rere al damunt, que per un escriptor és una cosa fantàstica perquè sap que transcorreguts aquests 2 anys haurà de prendre la decisió de si tornar a la Terra, cosa que pot voler dir abandonar relacions sentimentals, abandonar fills, trencar famílies, traicionar la gent amb qui es treballa o decidir quedar-se sabent que mai podrà tornar a la Terra. I ara ve la segona part de la resposta.
Yeah, thanks. And the other bit is the lunar law. There's a treaty called the Outer Space Treaty. This is a real thing. It's a real treaty operating right now that says that no nation state can claim any part of outer space. That's what stops the Americans claiming the moon, or the Russians claiming Mars, or the Chinese claiming an asteroid. You can't do it legally by the Outer Space Treaty. So the moon in the books is run by the Lunar Development Corporation. It's a conglomerate, a corporation that I based on the British East India Company, who were like the original, they were the 18th century company that basically took over India. They're like the original cyberpunk super mega corporation. And inside that, because there is no state of the moon, there is no country of the moon, there is no law, there is no criminal law, there is no civil law, there is only contract law, corporate law. So everything on the moon is decided by contract. You agree and you negotiate between bodies. And that works from everything to who you're going to marry, to who you're going to work for, down in a sense to kind of who you want to love and have sex with. Everything is negotiable. It's not about what you're supposed to love, it's about who you love, because it's always personal. It's always a personal negotiation. And I kind of found with these two basic rules, and the third one that you pay for everything, including the air you breathe, do not get overdrawn at the oxygen bank, that with these basic rules, I had a great kind of setup to kind of set people against each other, but also to force them to cooperate as well. I'll mention a bit about the violence in a second, actually, because that's part of the same setup. I després tenia aquesta segona regla, que era la llei lunar. Hi ha una cosa que existeix de veritat, que està ara mateix vigent, que és el Tractat de l'Espai Exterior, segons el qual cap nació pot declarar-se propietària de cap cosa que hi hagi fora de la Terra, i és per això que els Estats Units no han reclamat la Lluna, i per això Rússia no ha reclamat Mart, i per això els xinesos no han reclamat algun asteroide. Això vol dir que la Lluna no té estatalitat, no forma part de cap país i, per tant, no hi ha cap mena de llei o dret vigent a la Lluna. No hi ha dret penal, no hi ha dret civil. L'única llei vigent és el dret mercantil, la llei de les empreses. Per tant, a la Lluna tot es negocia, tot funciona a través de contractes, des de amb qui et cases, per qui treballes, fins i tot a qui estimes, perquè no es tracta de a qui se suposa que has d'estimar, sinó tu qui vols estimar, doncs ho negocies i ja està. I això, sumat a un tercer concepte, que és la idea de que s'ha de pagar per tot, fins i tot per respirar, i la gent ha d'anar amb molt de compte de no quedar-se amb números vermells al banc de l'oxigen, sorgeix aquest entorn molt interessant per fer que els personatges, fer-los plantar-se cara els uns als altres, però al mateix temps obligar-los a cooperar. I això em porta ara us parlaré d'això de la violència. Yeah. On the moon, because there's a lot of exposed machinery, you don't want guns because you might hit something by mistake that could take out an entire section of a city or break some vital ecosystem, or worse, wound or kill somebody who isn't involved in your dispute, and then they will sue you forever and you'll never get out from the legal complications. So I kind of thought about this, and I wanted the violence to be up close and very personal, that it's not shooting someone from a distance, that if you fight, if you kill someone, you can see their eyes as they die. All the violence is very close, with really sexy knives, usually knife fighting. I studied knife fighting. I never, ever want to do that again. My one takeaway from that would be never, ever get in a knife fight. But the violence, like everything, is very up close, very personal. I wanted it to be like that because I wanted it to cost the people who do it, that they're very close to the action. In the lunar law, because you agree, you contract what the law will be, how your case will be tried. If you want to settle it by a fight, you can do that as long as you both agree to it. And there are a couple of places in the books where it comes down to basically a duel with knives, because it's up close and personal. That's the way they live. It's everyone's in everyone else's face all the time.
I la qüestió és que a la Lluna no hi pot haver armes de foc perquè està tot ple de maquinària a la vista i si fas un tret, doncs potser perjudicaries una màquina que pot deixar incomunicat o sense energia tot un sector. O potser el tret acaba amb algú que no té res a veure amb el problema que tenies i que t'acaba denunciant i et fica en un litigi que ja veuràs tu. Aleshores vaig decidir que la violència a la Lluna havia de ser una cosa molt íntima i personal, que la gent es barallaria amb ganivets, que són una cosa molt sexy. Vaig estar estudiant molt intensament les lluites de ganivets amb arma blanca, amb armes que tallen, i la veritat és que és una cosa que no vull tornar a fer mai més. Però té una cosa molt important i és que t'obliga a estar molt a prop de la persona a la que vols ferir. Volia destacar el cost sobre la persona que exerceix la violència. I, de fet, als llibres, quan s'ha de jutjar algú, primer es negocia en base a què es jutjaran aquesta persona. Per tant, si les dues parts estan d'acord, un litigi es pot resoldre, per exemple, amb una baralla de ganivets. I, de fet, a mi em semblava una cosa molt interessant que aquests personatges estan constantment molt a prop els uns dels altres. Hi ha un parell de moments en el llibre on precisament es resol un judici amb una baralla de ganivets. I em semblava molt interessant aquesta idea que en una societat on tothom està tan a prop, la violència també reflecteixi aquesta proximitat, aquesta intimitat. Cool. Would you like to do a practical demonstration? You've been sitting for a long time. No, not of knife fighting, something else. Us agradaria fer un exercici pràctic, ara que fa tanta estona que estem asseguts? No de ganivets, d'una altra cosa. Can I get 7 volunteers, please? Right, stand up. 7 people stand up. Come on. It has to be 7 people. 7 people. 7 people. Okay, 7 people. And can you line up along this wall, please? I si us plau, us poseu en fila amb aquesta paret d'aquí. Okay, 7 people. Space out a bit because I'm going to ask you to put your arms out. I deixeu espai perquè necessitaré que allargueu els braços. Move down that way. How many do we have? 1. Yeah, we're good. We have 7. 7, okay. Right. Put your arms out and touch your fists together. Heu d'allargar els braços i tocar-vos els punys. Okay, I'm out here. Okay, right. Okay, now my head is the Earth. The furthest fist down the end is the moon. And that's the relative sizes and relative distances of the Earth and the moon. Ara imagineu-vos que el meu cap és la Lluna i el puny que està més lluny de mi és la Terra. I això són les mides i les distàncies relatives entre la Terra i la Lluna. I have a very large head. És que tinc el cap molt gran, But that is, if we could stretch out completely, it is basically the width of 7 people. So that's the relative distances of the Earth and the Moon. Si estiréssim bé els braços, realment tindríem la distància relativa real entre la Terra i la Lluna. Thank you very much. Moltes gràcies. Good to get you walking around a bit. Ara almenys he fet que us aixequeu una mica. De fet, quan tu planteges el que podria ser la colonització de la Lluna, et costa imaginar que pugui ser no una empresa de grans organitzacions estatals, sinó que sigui una cosa, pugui ser una iniciativa privada, però després venen el senyor Tesla i el senyor Amazon i ens ensenyen que vés a saber. Well, yeah. In a sense, state actors can't work on the moon. It needs to be, if states work there, they would need to be licensed by some international holding company. Otherwise, that breaks the Outer Space Treaty. And I kind of wanted kind of corporate wars, because corporate wars can be sexy. So yeah, and now it seems that people like Elon Musk. I am no great fan of Elon Musk. I think he's an idiot, but he makes nice cars and he's building rather nice rockets. So it's possible that it may actually be private enterprise that
starts to exploit the moon. How that works legally and what they can actually usefully get from the moon, those are questions that have yet to be resolved. Bé, el fet és que en les circumstàncies actuals cap país podria intervenir a la Lluna perquè això violaria el Tractat de l'Espai Exterior. Necessitaria l'autorització o la llicència d'alguna mena de corporació internacional i ara mateix doncs, crec que això no passarà, però sí que tenim gent com l'Elon Musk, que primer de tot he de dir que no sóc gens fan seu i em sembla un imbècil, però fa uns cotxes molt macos i està fent uns coets que semblen que estan molt bé. I, per tant, no seria una cosa tan descabellada pensar que seria l'interès privat, no? Una empresa privada, qui podria començar el procés extractivista a la Lluna, tot i que si això passarà i quin profit realment es podria treure de la Lluna encara està per veure. D'entre personatges com Elon Musk, Steve Jobs, si estés viu, Jeff Bezos, Bill Gates, quin d'ells creu que seria més creïble com a villano que estés al darrere d'alguna d'aquestes corporacions i que, entre altres coses, també contractés a gent per matar els seus enemics amb ganivets? Jo voto per Zuckerberg. In Luna, the bad guys are Australian, the Mackenzies, and the villain is called, I have to be careful here. Yes, he's called Robert Mackenzie. Has a Chinese wife. He's nothing at all like Rupert Murdoch. Nothing at all like Rupert Murdoch, I'm sure. Sí, de fet, Luna, els dolents, és el clan australià dels Mackenzie i el dolent principal es diu Robert Mackenzie i té una dona xinesa i no s'assembla res de res a Rupert Murdoch, però gens, Actually, when CBS were developing the TV series, they had a list of different companies they were going to, and way down the list was Fox. They said, you do know if we go to Fox, you're going to have to change the name of the villain. So, of course, I know that. I'm not going to. I mean, I have some artistic integrity, but there was an awful lot of money at stake. De fet, quan la CBS estava desenvolupant la sèrie, tenien una llista de cadenes o de productores on pensaven anar a demanar diners i tenien allà la Fox i em van dir, saps que si anem a trucar a la porta de Fox hauràs de canviar el nom del dolent? I jo vaig dir, sí, ja ho sé, perquè, a veure, tinc integritat artística, però és que hi havia molts diners en joc. Passarem a preguntes ja abans per que quedin tocats almenys els principals els punts bàsics. Hi ha el tema de les 5 nacions, de per què els 5 clans empresarials que dominen la Lluna a la seva novel·la ja són australians, ganesos que es dediquen a produir menjar, xinesos que produeixen tecnologia, russos que produeixen armament i transport i els brasilenys que extreuen un isòtop d'heli. Lo dels brasilenys ho he trobat curiós perquè fa que estigui en una companyia, en el tema aquest, una mica estranya, que és que probablement els llibres de ciència-ficció en què hi hagi més vocabulari brasileny són els seus i els d'Orson Scott Card. Yeah, I've always been interested in Brazil as a country. I always feel it's kind of overlooked. I didn't want Americans on the moon. I'm kind of tired of Americans being everywhere. I'm kind of tired of Americans telling us what to think about things. I'm tired of Americans thinking that what's important in their culture is, while important, is equally important to everyone else, and that all we should care about is Trump. We have our own problems, thank you. We have Brexit for a start. And I just didn't want Americans there. I wanted Chinese there because I wanted to sell the book in China. Except that's not going to happen because the Suns are, they're sort of bad guys, they're sort of good guys. They are basically their own guys. But in China, to sell science fiction in China, this is an official policy. They have a 5-year plan for science fiction.
Chinese characters must always be heroic and always be the good guys and never be the bad guys. So that kind of scuppered that idea. Though a lot of Chinese readers have read the book and really like the sons because they're complicated. But each of the five families, as you discover in book 3, have different plans for the future of the moon. And it's kind of implied that the best future for everyone on the moon kind of brings all those 5 plans together to make a truly unique and exciting culture, the likes of which we've never seen before. I can explain further. Bé, per començar, jo tenia molt clar que a la Lluna no volia tenir-hi nord-americans perquè la veritat és que estic molt fart de que estiguin per tot arreu, dient-nos que hem de pensar que Estats Units marqui l'agenda política i cultural, que creguin que el que és important per ells és important per la resta del món, que vulguin que tothom estigui molt preocupat per Trump. I mira, és que nosaltres tenim els nostres propis problemes, sabeu? Nosaltres tenim el Brexit, per exemple. Però sí que, per exemple, tenia molt clar que també volia posar-hi xinesos perquè volia vendre el llibre a la Xina. Però això no passarà mai perquè la família, la dinastia xinesa, els Sun, són... Vaja, que prenen les seves pròpies decisions, són uns personatges complexos. I la Xina, i això que us diré és totalment cert, té una política oficial, un pla de 5 anys per la ciència-ficció i no es contempla que els personatges xinesos puguin ser negatius, han de ser sempre els bons, els herois. I com que els Sun no sempre ho són, doncs el llibre, diguéssim, que no, a la Xina no té futur. Tot i que tinc molts lectors xinesos a qui sí que els hi ha agradat el llibre i troben que la família Sun és molt interessant amb tots els seus les llums i ombres. La qüestió és que a mesura que avancen els llibres descobrim que cada una d'aquestes famílies té un pla per la Lluna, no? Té com una idea del que li agradaria que passés a la Lluna i una mica la conclusió a la que s'arriba és que el futur ideal de la Lluna d'alguna manera fusiona o conté elements de tots aquests plans. Yeah, it's not really a spoiler because it has nothing to do with the plot, but in book 3, the Mackenzies ultimately want to build space habitats. Mine asteroids build space habitats. The Vorontsovs want to basically turn the moon into a giant spaceport, the center for exploring the solar system, which actually is it's one of the things that the moon is very good for because of the low gravity. It's a great place to launch spacecraft from. The Suns want to basically have a post-scarcity communism, where everything is free and nobody has to work if you don't need to, because the moon has such rich resources of energy that nobody actually would need to work if they didn't want to. The Asamoahs, the Ghanaians, have the craziest notion of all. They want to terraform the moon, and this is possible. It's not easy, but it's possible. If you there's an American physicist called Jeff Landis who's done some studies on this. If you hit the moon with 80 comets, 80 big comets, it will give the moon an atmosphere and give it water, and also set the moon spinning. A lunar day will be about 60 hours. Okay, it's not great to be on the moon while this is happening, but it will give the moon an atmosphere about 100,000 years, and that's long enough to work out a more permanent solution to getting a green moon. So all of the families have their own different ideas, some crazy, some not so crazy. Els Mackenzie el que volen és construir hàbitats espacials a la Lluna, extreure recursos dels asteroides i fer servir la Lluna per fer hàbitats espacials. Els Sun el que volen crear és una mena de comunisme de post-misèria, com si diguéssim, on tot serà gratuït i ningú haurà de treballar si no vol, perquè al final els recursos energètics de la Lluna són tan immensos que no caldrà fer res si un no en té ganes. Els russos, els Vorontsov, el que volen és fer servir i convertir la Lluna en un port espacial a partir del qual es pugui explorar l'espai, cosa que realment la Lluna s'hi presta molt perquè la baixa gravetat fa que fer enlairar-se coets sigui relativament fàcil. I els a Samoa, els ganesos, tenen el pla més boig, que el que volen és terraformar la Lluna. I de fet això és possible. Seria complicat,
però és possible. Hi ha un físic nord-americà que es diu Jeff Landis que ha arribat a la conclusió que si es llancessin 18 cometes a la Lluna, això crearia una atmosfera lunar que, per tant, crearia aigua, començaria un cicle de l'aigua i faria que la Lluna comencés a girar. Un dia lunar es calcula que duraria unes 60 hores. Clar, no seria ideal estar a la Lluna mentre tot això passa, però es calcula que aquest impuls li donaria com uns 100.000 anys de duració, que és temps suficient per trobar solucions més permanents a com verdificar la Lluna i fer-la més habitable. Sembla que portem... Us toca a vosaltres. Si teniu dubtes, preguntes, temes que vulgueu plantejar, qui s'anima el primer? Vinga, sí. Hola. Vale. Bueno, yo le quería preguntar, normalmente en sus novelas, por lo tanto, por lo menos en las últimas, la acción siempre se desarrolla en un futuro cercano y en la Tierra, ¿no? Entonces, yo a final de Luna sí que vi que había ideas, ¿no?, sobre colonizar el espacio, construir hábitats, ideas que normalmente no suele tratar en sus novelas. Mi pregunta era si tenía pensado en el futuro o en breve ubicar sus novelas o sus historias en un futuro más lejano y en lugares más allá de la Tierra. Okay, thank you for your question. I'm kind of a close-up and personal sort of guy. I've done some stories set in the far future, but I kind of like to be able to see where I'm going. I like to know, I like to be able to get from where I am to the future I'm writing about. There's a scene in Luna 1 when Adriana goes to the moon, and it's when she's growing up in Rio, and her father's complaining about the cost overruns on the Rio Olympics, the 2012 Olympics. And that's long before she's born as a character, but it connects the world I live in now to that future in the early 22nd century. I've kind of got a spin-off novella I'm working on, maybe about 10 years after Luna finishes. It's basically a space war, but space war the way a space war would really be fought, which is scary, scary stuff. I can talk a bit more about that. Bueno, la verdad es que yo soy un tío que me va a lo íntimo y personal. A mí me gusta, cuando escribo, saber a dónde voy, ser capaz de conectar dónde estoy ahora con el sitio al que me dirijo, con mi novela. Y de hecho, en el primer libro de Luna hay una escena, hay un momento en el que Adriana corta, rememora, bueno, esto es una niña en Río antes de ir a la Luna y oye a su padre quejarse de los sobrecostes de las Olimpiadas de Río de 2012, ¿no? Y ella es una niña y es algo que tampoco tiene mayor relevancia, pero conecta el mundo que yo conozco con el mundo que estoy creando. Así que a mí me gusta trabajar así, pero sí que estoy trabajando en una novela corta, que es un spin-off, en la que tiene lugar una guerra espacial y tiene lugar tal y como realmente tendría lugar una guerra espacial, que es algo totalmente terrorífico y puedo hablar más de ello si queréis. Yeah, real space warfare is much more like submarine warfare in that you don't know what's out there hunting you and you will never see what kills you. You're dead before you know it. And it's constant game. There is no stealth in space. You can't hide. You give off a heat signature. The way you're most likely to die is your ship will overheat because it's very hard to dump heat in space. It's like a thermos flask. That's why it keeps your coffee warm, because a vacuum is a really bad conductor of heat. And that's why lasers make very effective weapons, not because they kind of cut through things, because they dump lots of heat into your spaceship that you can't get rid of. So real space warfare, it's slow, it's scary. Your crew will be about 5 people, and they're not the guys who fight the war. The computer fights the war. They're all just like coders and programmers and support staff.
who are sitting there never knowing if they're going to be alive one second and dead the next. It's scary, scary stuff, real space warfare. Las guerras espaciales a lo que más se parecen es a las batallas de submarinos. Uno no tiene ni idea de qué hay ahí fuera, de qué es lo que te está persiguiendo y antes de que te enteres ya estás muerto. Es imposible esconderse en el espacio, no se puede ir como de incógnito porque las naves espaciales emiten calor y ese calor se detecta de forma fulminante. Además, en el espacio es muy complicado librarse del calor porque por el mismo motivo por el que un termo mantiene caliente el café, porque el vacío es muy mal conductor de calor. Y por eso los láseres son unas armas tan efectivas, no porque corten mucho, sino porque desprenden muchísimo calor que se traspasa a tu nave espacial y pues ya ahí ya no puedes hacer nada. Entonces tendríamos naves espaciales con tripulaciones de a lo mejor 5 miembros que ni siquiera son quienes están combatiendo, ¿no? Quien está luchando realmente es el ordenador y la tripulación de la nave son pues informáticos y gente que escribe código y pues personal de soporte, pero son gente que está ahí sin saber si ahora están vivos y a lo mejor un segundo después ya no. I've also got a prequel novella out called The Menace from Farside, out from Tor.com, and the pitch is basically it's the movie Stand By Me on the Moon. 4 kids go in search of Neil Armstrong's original footprint because it's still there. I'll show you why. Here we go. Another demonstration, right? Imagine, okay, that this is the lunar is the Apollo 11 lunar module, okay? This is the landing bit. This is the bit the crew are in, okay? And Neil Armstrong walks around here, leaves all these footprints behind, puts the flag there. They get back and then they blast off. And what happens is the blast goes outwards. Doesn't go down, it goes outwards. Knocks the flag over, but the footprint isn't touched. So the footprints are still there. There are other things that are still there on the moon. There are 5 bags of shit on the moon, basically, and urine bags as well, because they didn't want to take the stuff back to them. So there are bags of basically frozen urine and mummified human excrement on the moon, 5 bags of it. You can find this online. It's quite entertaining. It's all the stuff that was left on the moon by Apollo astronauts. Y luego tengo otra novela corta que ya se ha publicado online, que está situada un poco una especie de precuela, que es un poco Cuenta conmigo, la novela de Stephen King, en la Luna. Son 4 niños que salen en busca de las pisadas de Neil Armstrong, que siguen en la Luna, aún están ahí y os explicaré por qué. Imaginaos que esto es la Luna y esta es la nave espacial. Cuando despega, el impacto del despegue va hacia afuera, no hacia abajo. Por lo tanto, sí que derribó la bandera estadounidense, pero las pisadas que estaban justo debajo no las tocó y pues ahí siguen. Y hay muchas cosas en la Luna. De hecho, hay 5 bolsas de excremento humano, de mierda, que dejaron allí los astronautas y de orina porque no se lo quisieron llevar a la Tierra. Y entonces ahí hay unas bolsitas de orina congelada y básicamente excrementos humanos momificados. Esto todo lo podéis encontrar online. Es muy gracioso, súper interesante. Yep. I know far too much about the moon. Ahora ya sé demasiadas cosas sobre la Luna. Hola. Voldria preguntar al senyor McDonald, bé, no sobre la trilogia de novel·les de Luna, de la qual he de felicitar-lo, però de l'aspecte que ha comentat abans d'economies emergents, concretament de les seves novel·les ambientades a la Índia, a Turquia i a Brasil. Com s'ha informat d'aquestes cultures? Dóna la impressió que hagués viscut a cada un d'aquests països. En altre cas, coneix molt bé les respectives cultures. Voldria que ens expliqués una mica això, sisplau. Yeah, well, I did go there. I don't think I could honestly write about a place unless I've been there. The moon accepted. It's a bit tricky. The flyer miles would be really useful, but yeah.
But I mean, I spent time in India, I spent time in Brazil, and I spent time in Turkey. I live in Ireland, and we have direct flights to Istanbul, so it's really easy to get there and back again. I think as a writer, if you're going to write about another country and another culture, you owe the country to go there, to listen to people's voices, to try and find out what they know, and to put some money into the place. I mean, I'm making money off their country. I feel I should give some of it back again. So yeah, I did spend some time there. I was in India. After I was in China, I went straight on to India, to the Bangalore Literary Festival. And the folk there were saying, they said, the Indian attitude towards River of Gods is not bad for a white guy. You bastard, I wish we'd done this. They're pretty good about it. And they said, at least we know you spent time here. We can see that in kind of every page of the book. And I got thanked for that. Bé, jo de fet he estat a tots els llocs sobre els que he escrit, excepte la Lluna, que estaria bé, però... I per totes aquestes novel·les doncs, vaig passar un temps a la Índia, vaig passar un temps a Turquia i vaig passar un temps a Brasil. Visc a Dublín, a Irlanda, i des de Dublín hi ha vols directes a Istanbul, o sigui que és relativament fàcil. I jo penso que, per començar, que tu quan escrius sobre un altre país, deus a aquest país haver estat allà i haver sentit com parla la gent i de què parla i com és el lloc, i també haver-hi posat diners, perquè jo ara estic fent diners de tots aquests països, no? Doncs em sembla un intercanvi just. I, de fet, aquest llibre River Gods, no? Dioses del Río, després de passar per la Xina vaig anar al Festival de Literatura de Bangalore i em van reconèixer que, tot i que jo era un cabró blanc que estava fent diners, almenys es notava que m'havia preocupat per ser al país i intentar transmetre'l de la millor manera possible. Yeah, so I wrote about India, I wrote about Brazil, and I wrote about Turkey. And what do all these countries have in common? Nasty, oppressive, authoritarian dictatorships. And the book, the project I'm working on now, there's a section that's going to be set in Greenland. Oh, Greenland, yeah, Greenland, lovely place. Now Donald Trump wants to buy it. Am I doing this? Am I causing all this to happen? I got to stop doing this. I seem to be summoning fascist dictatorships just by writing about places. I vaja, he escrit sobre la Índia, sobre Turquia i sobre Brasil. I ara què tenen en comú aquests països? Doncs que totes ara mateix estan governades per dictadures feixistes horroroses. I per el projecte on estic treballant ara vaig haver d'anar fa poc a Groenlàndia, que és un lloc fantàstic, maquíssim, i ara resulta que Trump vol comprar Groenlàndia. Però què passa? Això és culpa meva? Estic fent jo? Estic invocant els feixistes als llocs? De fet, aquest matí, quan li he plantejat el termini de 3 generacions és potser un termini una mica curt per desenvolupar una societat tan diferent com la que es desenvolupa lliurement, potser sí, però m'ha posat l'exemple de Shenzhen. Mira fins a quin punt amb aquestes economies emergents hi ha hagut transformacions socials, econòmiques i demogràfiques enormes en el transcurs d'una sola generació. De fet, l'experiència dels països de la novel·la El Dervish, també estan volcades aquí a Lluna, aquest desenvolupament tan ràpid de la societat. Qui més ha apuntat? No, the idea from the Dervish House came from a trip to IKEA. People will ask you writers, where do you get ideas from? I was buying plates in IKEA, and I turned them over and it said made in Turkey on the bottom. And I looked at some other cups and they had made in Turkey. And I went to get some bowls and they all had made in Turkey on the bottom. And almost every single thing, houseware in IKEA, was made in Turkey. And I thought, something's going on there that I don't know about.
I started to investigate and learned about the late 90s, early 2000s Turkish economic boom, and then the book just came out of that. De fet, La casa del derviche, que és la novel·la que vaig escriure ambientada a Turquia, la idea em va venir d'una excursió que vaig fer a Ikea. No? Els autors sempre ens pregunten d'on treus les idees? Doncs mira, a mi aquesta se'm va acudir a l'Ikea, perquè estava comprant plats i de sobte doncs, giro el plat i veig que posa Made in Turquia. Bueno, i després agafo una tassa i també fet a Turquia, i després uns bols i també, i em vaig adonar que pràcticament tota la secció de parament de la llar s'havia fabricat a Turquia i vaig començar a pensar, bueno, a Turquia està passant alguna cosa que jo no sé. I vaig començar a llegir sobre tot el boom econòmic de finals dels 90 i els 2000 i això es va acabar convertint en la novel·la. Yeah, but it's a question everyone asks, where do writers get their ideas from? And I don't believe in inspiration. I think that's a weird kind of 19th century idea that somehow this kind of like divine spark comes out of nowhere and boom, there it all is. For me, creativity is putting ideas together. It's noticing something and then putting it with another idea, and those two ideas fuse and become something bigger. So you know, for me, it's all about noticing things. Perhaps my one useful gift is noticing things. I was saying on Twitter today, the thing I've noticed about Spain is you always have telephones in the toilet. Don't know why. I've never noticed it anywhere else, but certainly any hotel I've ever been in Spain, right beside the toilet, there's a telephone there. So you can, and it's just little things like that. That for me is what the writer's job is about. It's noticing things and then asking questions about them. I això que els escriptors sempre ens pregunten d'on traiem les idees, no? D'on ens ve la inspiració. Jo la veritat és que no crec en la inspiració. Em sembla un concepte molt del segle XIX, aquesta idea de la guspira divina que et ve al cap i pam, ja ho tinc tot. Per mi, al final, la inspiració, el crear històries, va de connectar idees. I potser el meu talent, el que realment faig bé, és adonar-me de les coses, no? Trobar aquesta mena d'idees. Per exemple, una cosa que he notat d'Espanya, no, que he percebut, és que hi ha molts telèfons als lavabos. No? Al costat del vàter, a tots els hotels on hi he estat, hi ha un telèfon allà i penses, bueno, doncs, això és una cosa que hi ha. Would you like another moon fact? The total surface area of the moon, if you peeled the moon like an orange, the total surface area is equal to Africa and Arabia combined. It's not a very big place. Voleu que us expliqui una altra dada sobre la Lluna? La superfície total de la Lluna, si la obríssim, no? Si la peléssim com si fos una taronja, seria Àfrica i la península aràbiga juntes. O sigui, que no és un lloc gaire gran. Comenten que ja estem arribant al final. Voldria acabar aquest matí, li he fet una pregunta sobre fins a quin punt ciència ficció fantasia està adquirint una posició dintre del que podríem dir la cultura mainstream, un reconeixement. Hi ha autors que dintre de la tensió entre el que se li diu ficció, literary fiction, autors literaris i autors de gènere estan començant a escriure, a llegir, a acceptar i ha acabat amb una mena de crit de guerra que no sé si el recorda i que podríem acabar potser amb això. Si no el recorda... This probably only works in English, but Jesus said that the meek shall inherit the earth. Jesus was wrong. The geek shall inherit the earth. In a sense, I kind of feel that science fiction, comics, fantasy, we have created a new mythology for a new age. All the Greek gods died long ago. If people think of Thor these days, they think of Chris Hemsworth, with a beer gut, probably, actually. That we've invented a new mythology for a new age, and it's a very broad kind of mythology. Excuse me, I could use the example I used this morning. They've obviously only got one teapot in this place, but it's got a TARDIS on it. What's the thing everyone knows about the TARDIS? It's bigger on the inside. And it's ideas like that would have been unthinkable, maybe
150, 200 years ago are now, you see, it is bigger on the inside, has an infinite amount of water in it. Ideas that would have been unthinkable 200 or 300 years ago are now kind of part of our mindset and our mythology. The BBC is showing his Dark Materials, Philip Pullman's trilogy. And that's all about parallel worlds. We're used to the idea of parallel worlds. You know, we kind of make jokes about, you know, in a parallel universe, this would have happened or something. It's part of our common mythology. Well, it would have been a totally unfamiliar concept 200 or 300 years ago. So science fiction, fantasy, comics, I think are giving us a new mythology for a new age. So the geeks, ultimately, we have won. You know, we are masters of the new myths and the new gods. They are us. Ara faré un acudit que només funciona en anglès. Jo faré un intent de traducció molt pobre, que és que Jesús va dir que els abnegats heredaran la terra i jo dic que això és mentida, que els rarets heretaran la terra, no els friquis. Perquè ara ens trobem en un moment on s'està establint tota una nova mitologia. Ja ningú recorda la mitologia clàssica, diguéssim, original. Quan ens parlen de Thor, ja ningú pensa en el déu nòrdic, sinó que tots tenim al cap Chris Hemsworth, probablement ara amb una panxa de beure massa cerveses. Però ens trobem en un moment on s'està creant tota una nova mentalitat, s'està donant forma a tots els referents amb coses que fa 200 o 300 anys eren del tot impensables. Per exemple, tenim aquí aquesta tatera on hi ha aigua, hi ha un dibuix del TARDIS. Hi ha una cosa que tothom sap del TARDIS i és que és més gran per dins. I és senzillament una cosa que tots donem per fet, que sabem. Potser conté quantitats infinites d'aigua. Però de sobte de referents que fa ni tan sols 50 anys no se n'havia sentit parlar, s'estan convertint ja no només en part del mainstream, sinó una mica de l'inconscient col·lectiu. No? Ara mateix, fa poc es va començar a emetre a l'HBO la sèrie basada en la matèria oscura de Philip Pullman i fa que ens adonem que s'ha normalitzat fins a uns extrems increïbles la idea dels universos paral·lels, que era una cosa que fa relativament poc ni existia i ara és una frase que fem servir habitualment, no? En un univers paral·lel, en una altra realitat. No? I aleshores jo penso que al final la guerra cultural, els friquis, els nerds, ja l'hem guanyada, ja està guanyada, ja està tot fet. Yeah, so be geeky and be proud. We have won the cultural war, sisters and brothers. O sigui que germans i germanes friquis estigueu orgullosos perquè hem guanyat la guerra cultural. Acaba d'entrar a la sala Alejo Cuervo, que vol fer una pregunta. Era por si estábamos a tiempo de hacer una pregunta. Os estaba siguiendo en streaming. Dice este hombre que le gusta escribir, o ha descubierto que le tiene afición a escribir en ambientaciones con gobiernos totalitarios. Y ha dicho también que le gusta también documentarse y ir a los países y las culturas sobre las que escribe. Me pregunto yo, ¿no estará tramando escribir algo en España? I think that our Spanish voices can say it better. If the right idea comes along, I would, and it works in Spain where it wouldn't work anywhere else, I would certainly consider it. Yeah, that's not much of an answer, is it? But it's the true answer. You know, I wrote a book set in India. I wouldn't write that book now. There are Indian writers out there and Indian voices. It's much more important to hear from them 15 years after I wrote that book than it is from me. Likewise, there are Brazilian writers. But I thought at the time when I did write, say, River of Gods, I wrote it because I'd never seen a science fiction book about India. When Americans, always Americans, when they think about Asia, it's always China and Japan. They never think about South Asia. But in Britain and Ireland, we think about South Asia much more closely because of our colonial heritage. And I realized, you know, that I'd never seen a big science fiction book about India from anyone. So I went and I wrote it.
but I wouldn't do it now because I think it's more important to hear Indian voices, Turkish voices, Brazilian voices, and Spanish voices. Es que creo que nadie mejor que voces españolas para contar esas historias. A ver, si apareciera, si se presentara la historia adecuada y funcionara mejor ambientada en España que en cualquier otro lugar, pues adelante. Pero si no, pues sé que no es gran cosa como respuesta, pero es la verdad. Cuando pienso en las culturas sobre las que he escrito, pongamos por ejemplo Dioses del Río, creo que no escribiría ahora esa novela. En aquel momento me pareció interesante porque no se me ocurría, yo no había leído ninguna novela de ciencia ficción ambientada en la India y me pareció pues que sería interesante, sobre todo porque cuando, por ejemplo, los estadounidenses piensan en India, piensan en Asia, piensan en China y en Japón. Nunca consideran, nunca tienen en cuenta el sur asiático, pero los ingleses sí, a causa de nuestro pasado colonial. Por eso me pareció en ese momento que sería muy interesante. Lo que pasa es que ahora han pasado 15 años y hay muchos escritores indios, hay muchas voces indias interesantes, del mismo modo que hay muchas voces brasileñas interesantes. Entonces, al final, ahora mismo yo no escribiría esa novela. Creo que nadie mejor que los escritores de ese país para hablar de esas culturas. Creo que algunos de los anfitriones sería más adecuado que dicen por cerrado el acto. Tenemos aquí a Alejo. ¿Quieres despedir, agradecer la presencia de McDonald? Está allí Antonio Turrubia, también hace sí que no con el dedo, o sea que aquí acaba. Tenéis aquí al autor para empezar a firmar vuestros libros. Muchas gracias por venir.